És un text que parla de la vida, de l'art, de la mort, de com les tres coses es barregen, de com vivim per morir, de com morim per viure, de com creem per viure, de com vivim per sentir-nos vius, de com ens apropem a la mort per sentir-nos encara més vius, etc. I és molt difícil, vull dir, jo crec que aquest text, vull dir, no l'entendré mai, però m'agrada molt barallar-m'hi cada dia. És un triplet de jazz, hi ha una qüestió de ritme, d'energia, que és palpable en Basquiat, en els seus quadres, i en mi com a personatge en el teatre. Mai vam voler fer una caracterització fidedigna del personatge, simplement és un àngel d'aquest personatge, un referent, una idea. Llavors hem fet un treball molt acurat a aconseguir el que l'obra requeria. Ha sigut difícil i he anat per un lloc que no estic acostumat com a actor, però m'ha agradat perquè m'he descobert fent coses que abans no havia fet.